Hola, hola a tots. Tornem a ser aquí la tercera edició del podcast Entre Botonaires. Hola, I bona avui tarda. aquí estem, Adrià Garriga i un servidor, Adrià Vila. I bé, avui intentarem ja fer l'últim episodi de repàs de la temporada, del que s'ha fet fins ara, que seran copes, tornejos interns i mirar com està actualment el rànquing tant del CCFB, del Club de Catalunya, i del circuit català. I l'Elo també. Grelo. Sí, i després ja ens posarem al dia i podrem comentar més l'actualitat, fer algun extra i coses que també ja hi ha ganes Sí. d'acabar la posada en marxa aquesta, que al final t'adones que hi ha una de tornejos i coses que ja està bé, que està més viu del que ens sembla a vegades. Sí, sí, però bueno, ja està bé que deixem de parlar de coses de setembre, octubre, novembre i ja comencem a lo que toca més ja Sí, sí, últimament. sí, sí. Doncs Bé, copes, les copes. copes sempre molen, no? La copa mola, diuen. La copa mola molt i aquí tenim les primeres copes ja. Es veu bé, no? Sí, Vale. La copa mola perquè per mi és un lloc com que pots competir, hi ha copes de partit únic, copes de doble partit i copes com la que veurem ara, la Copa de Lliga, que s'ha fet al Club de Catalunya, que ha sigut diferent, però la faig a sí, primera, però és com divertit perquè et dona oportunitat de jugar a eliminatòries per alguna important amb gent que a vegades potser no faria o que no t'hi trobaries mai a jugar a doble partit i no sé, a mi m'agrada molt la Copa. sí, sí, i al final és això, no? Ja veurem, hi ha molts tipus de copa, però jo crec que sempre és un al·licient per tothom de dir, va, és que tinc un partit bo o dos i avances la fase, i ja està, i cada fase es reinicia de zero, no és allò Sí, una sí. lliga que cada setmana tens un mal partit i ja dius, merda, això em tacarà tota la temporada. Sí, sí, sí. Doncs bueno, comencem amb la primera copa, que és la Copa de la Lliga del Club de Catalunya de futbol botons, que normalment sempre es feien eliminatòries que era partit directe, no? Era un quadre i partit directe i si perds fora, si guanyes segueixes. I Correcte, aquest cop, un partit era. i aquest cop es va voler imitar el format de la Champions de futbol real, cadascú amb un equip determinat que seguia el seu calendari dels 8 partits inicials Correcte, es van i, fer bueno, bombos, igual que la Champions, i es va fer un sorteig que a cadascú li va tocar un equip de la Champions actual. Llavors, per exemple, aquí l'Adrià Vila al City li va tocar, a mi el PSG, llavors teníem el mateix calendari que en aquest cas el PSG i ens anàvem enfrontant als rivals de botons que els hi havia tocat els mateixos rivals de la realitat dels nostres sí. equips. I això ordenava una classificació de l'1 al 36, en Correcte. la qual de l'1 al 8 passaven directe a vuitens de final, del 9 al 24 feien una eliminatòria prèvia, uns setzents de final a partit únic, i, i bueno, llavors ja tot, vuitens, quarts, semis, és a partit únic que s'està jugant encara aquesta competició. Sí, sí, podem començar mirant una mica la gent que va passar en El top aquest 8, sí, sí. top 8, que són la majoria, no sé si ara estan jugant, seria els vuitens? Sí, sí, sí. Sí, perquè els setzents ja es van fer tots i ara s'estan acabant els vuitens, és a dir, ara estan en acció aquest top 8, que ara ho veurem més avall, però bueno, ja d'entrada, a part d'Adrià Vila, únic invicte que no va perdre cap punt, però bueno, ja et tenim vist per aquí dalt. El segon lloc ja sí que Sí, sí. també ja sorprèn una mica més, sabem que està molt en forma, el David de Mercenaris. Equip copero, Equip copero, el David. No, va fer una molt bona fase inicial i va acabar els 8 partits molt aviat i estava sempre a la primera posició i jo l'anava veient a ell dient, a veure si t'atrapo, i al final vaig poder superar-lo, però bueno, mira, una segona posició ben digna Sí, i sí. seguit pel Vitamènia De que fet, bueno, hi ha 4 equips que no han perdut cap, mhm, eh, que han quedat invictes en aquesta fase, sí, tot. que ets tu l'Atlètic, el Mercenaris, jo també, i fins i tot l'ICK, amb 3 empats el Sí, trobem sí, més sí. avall, tots, òbviament, sense perdre. Tens les de quedar al top 8 i tots 4 en el top 8.
Sí, sí, bueno, i clar, aquí el Sant Pauli el veiem que també va acabar entrant en el top 8 en l'última Se li plaça i dona que... bastant bé, aquestes suïssos i coses així més Mm, mini-lliguetes al Sant Paulí. sí, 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 sí. Sempre... L'altre dia el Baix Jurat va acabar caient, però va començar també que està disparadíssim a les primeres taules del torneig. No, no, i aquí era important saltar-se una eliminatòria perquè, mira, és una menys que has de fer, que has de guanyar per seguir passant i que s'ho facin ells, ja t'arribaran Sí, sí. els rivals. I Per llavors exemple, jo crec sí, sí, també Vitamènia i CSI, grans noms que fer un top 4 increïble. Vull dir, sabem que tenen un gran sí, nivell, però és això que diem. A l'Itamènia no el veiem tant a tornejos, a la Lliga sempre mm, dona la talla i està lluitant, podríem dir lluitant pels títols, però no acaba d'estar ben bé lluitant pel sí, títol. Sempre està amb un gran nivell lluitant contra tothom, però potser uns puntets per sota sí, sí, dels sí. líders. Últimament a Palau està més en la lluita d'entrar al podi que no pel títol, i a Barcelona també ha jugat aquesta lliga i la passada, no? I va quart, cinquè, per aquella zona també. Correcte. I I el el CSI CSI, també, una mica més avall, mític però equip també que no fa tornejos, fa molt temps, però que té un joc ofensiu increïble i bueno, és capaç de lo millor i de lo pitjor, sempre se li diu, sí, i és així, mireu, bueno, només una derrota, vull dir que sí, sí, home. intractable. I Vale, quasi entrant i en el top 9, en el top 8, trobem en el novena plaça l'Alcatraz, ja vam dir a l'altre episodi, un ben tornat a la Lliga, algun torneig ja ha vingut i ara aquí també la Copa, i que, bueno, mira, només per la diferència de gols no arribava a la vuitena plaça. correcte. Llavors ja tenim clàssics, que són Estea Verde, Copsis, Sí, Estrella, Batman, el Arraiz, Madrid, el Gera, Boca, sí, que sí. també està a Montilivi, el Madrid... I aquí ja tenim gent que es comença a divagar i per pocs punts alguns han entrat i alguns han caigut, Sí. no? Perquè el tall es fa en el 24è, que Mhm. el fa el Penyarol amb 8 punts, però veiem que n'hi han dos també de 8 punts que han quedat fora. Sí, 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 sí. Per diferència de gols, el Buzal Clan i l'Immortalis. Immortalis que potser podíem esperar que entrés en els top Sí, 24, perquè no? al final està jugant a primera aquest any, sí que òbviament està costant, però l'any Mhm. passat va aconseguir quedar-se a primera i fer bona temporada. I crec que el Bus Falclan, que és el Jan Busquets, ha Sí, acabat entrant perquè el Repuco sí, ha és sigut veritat. baixa i ha acabat entrant així a la recàmera Això, això. a l'últim repescat, vull dir que també segur que l'anima això i el motiva en Sí, sí, aquestes següents fases. una bona sorpresa es van portar. I, bueno, també vull destacar la quinzena plaça del Ceferino, que quedant per davant de gent bastant bona, bastant bé, de nivell. I, bueno, és el que té la Copa, no? També depèn d'enfrontaments, depèn de com estiguis en els partits, doncs mira, et coles i per sobre de gent que a priori potser diries, ui, no, no hauria de ser així, Correcte. entre cometes, però bueno. Sí, sí. Al final és complicat. Veiem noms fores com el, el fins recent president Enric, el Laietà, que també venia d'una època, jo crec, de molt de líos, que si president, que si ho Sí, acabava deixant i fent i ho acabava reemplaçant ara el Penyarol i no acabava d'estar, jo crec, en el seu punt més fi de joc perquè, bueno, és un jugador potser no tan campió de guanyar molts títols, però sí que ha arribat fases finals. Cada any rasca alguna fase final i fins i tot alguna semi, alguna final, vull dir que... sí, sí, una mica com l'Immortales, jo crec, diria, similar de nivell. I que Correcte. això esperaríem que estigués una mica més amunt, com a l'Hortera també, que també és un nom que veiem aquí una Sí, mica sí, sí. sorprenent, al top 30. Sí, només dos victorietes. Bueno, al final se't complica ràpid això i Sí, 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 costa sí. sumar tres, també. El Xoros Bueno, també, el que dèiem, sí, quan veiem sí, la sí, sí. Lliga, està dels líders d'Horta i aquí no aconseguia avançar de fase. I bueno, això quedava la classificació de que del 25 al 36 estaven eliminats. I aquí tenim les jornades. Clar, les jornades hem d'anar més avall. Aquí, la fase final.
On hi ha els setzents, a la primera columna que veiem aquí és els setzents de final, que és on juguen els que jugaven del 19... Ai, del 19? No, Del 9 al 24. del 9 al 24, això. Del 9 al 24. Correcte, I bé, grans sí, enfrontaments, sí. Arrai contra Boca igualadíssim, passar Arrai per la mínima, l'Alcatraz que estava a punt d'entrar al top 8, eliminava el Jan, el Busfel, que entrava pels pèls, l'Estrella un contundent 6-2 per avançar a Sòlid. vuitens, ben sòlid, el quasi campió està... jo crec que en el proper podcast que fem quasi sabrem si ha acabat sent el campió de la Premier. Com acabarà això? Com acabarà? D'aquí veig que hi ha un enfrontament ja a quarts de final Sí. entre vosaltres dos també. Llavors, gran sorpresa aquí potser, de les més sorprenents, a Sporting, que potser sí que el Batman té una consistència i sempre dona un nivell més alt i jo crec que era el favorit en aquesta eliminatòria, tot i que l'Sporting a eliminatòries d'un partit és dur de pelar, no? Sabem que Sí, costa sí. molt i més quan I, s'avança o... i va ser una sèrie de 2 o 3 partits que li va agafar la talla en el Jordi, perquè també el va guanyar en un torneig i a la Lliga, o sigui, va ser com 3 partits així molt seguits, que no és un gran mèrit per l'Sporting. I si no m'equivoco, aquest partit va acabar en gol d'or, encara més emoció i tot. Sí, sí. No, molt bé. I bé, Llavors passant de Madrid ronda. passava també, esperat, i un altre enfrontament complicat Mm, per la mínima a l'Osasuna, sí, que sí. és d'aquests jugadors, els Comtal, com el CSI, que no participen a tornejos, però bueno, estan allà sempre a primera donant un gran nivell i Sí, eliminava un gran Copsis, que bueno, dels és jugadors molt, és que molt. està reclamat el Copsis a començar a aspirar a algun títol. Sí, estic veient aquí que hi ha molt, a aquesta part més baixa del quadre, hi ha moltes eliminatòries per la mínima. Totes, 2-3 Batman Sporting, Totes per una, 1-0 aquí. Madrid, 0-1, i ara el Chondos elimina el Peñarol 3-2 també. Diria que Tot per la mínima. el gol d'or o també van anar molt Sí, a... Li va sí, donar sí. guerra al Peñarol i el Dream Team també, que eliminava el Ceferino El de la tècnic que, mínima. sí, que traia el somni de Ceferino de seguir avançant en Sí. aquesta copa. I a vuitens, que ja estan quasi tots fets, A dalt, aquí. també veiem moltes eliminatòries a la mínima, i aquí Adrià Vila que queia davant un gran Josep Fernández. Uh, la Mira, final del Baix Llobregat va caure per un, però els vuitens aquí van caure per l'altre. sí, sí, també ens vam trobar a la fase, vam jugar en una de les 8 jornades de la fase primera i, bueno, és el que té la Copa i aquest format. Pots guanyar tots els partits, perds només un, que és el de vuitens, i ja estàs fora, però mira, Sí, sí, sí. és el que hi ha, mira. El Ah, Rai fent pues, fora dos palauencs, dos del BAP, el Boca i a mi, i a la l'altra banda un RAI, partit que la s'ha RAI jugat està avui. trobant una manera de Sí, fer, jo crec que a les eliminatòries així directes d'un partit és dur. Als partits de Lliga també i sí. costa, perquè assumeix molts pocs riscos i es controla molt bé el joc. Llavors sempre veiem que si més no, no li faran una pallissa. Tots els No, partits, per molt que sigui gent de gran nivell, estan allà ajustadíssims i veiem que li està sortint bé i cada cop se n'estan portant més al seu favor. i tant, i tant, i tant. Aquí tenim un partit a Vall que s'ha jugat, crec que aquesta mateixa tarda, Sant Paulí, Sí, i el Sant Paulí, doncs, que avança a quarts, sí, fent... Bueno, el que dèiem, que li agraden aquests tornejos, primer amb el format suís o el format de lliga classificació molt gran, de tots contra tots, i ara també a les eliminatòries. correcte. I ara veurem, perquè no sé ben bé com està baix, la zona de baix del quadre, però crec que és l'únic, no primera, que Ah, està a quarts de moment. Vull dir que bueno, bona fita pel Sant Paulí i aviam sí, si aconsegueix arribar ja a unes semis o una final o sí, guanyar. sí, sí. Perquè aquí l'Estrella segueix amb les seves golejades, no? Aquí sí, Aquí, partit extremadament ofensiu amb el CSI, devia ser un gran espectacle, això. sí, sí, I a l'altra molt banda bé. vam tenir
l'oposat. Oh, sí. Vam tenir un joc d'escacs quasi amb el Ramon. Vam començar els dos molt tranquils, assumint pocs riscs. Ell va tenir algunes que no van entrar i llavors el partit molt tranquil, per part meva assumint molt poc risc, ell també, fins que va entrar una. I aquests partits es resolen així. Sí. Qui Així l'entra és. sol acabar. Molt tàctic i el que tens, el poc que tens ho has d'aprofitar i el que ho fa primer és el que sol anar millor. També. Bueno, llavors, duel palauenc, Madrid, Jero contra Llove, que incontestable, sembla, el Jero, 4-0, i passada de ronda contra un altre que veiem aquí al Vitamènia, un altre palauenc, També 4 gols. 4 gols també, l'Osasuna, que bueno, no va poder seguir amb la fita que va fer contra el Copsis. Però bé, Sí. I hi haurà duel palauenc a quarts. sí, que Els estic dos venen de veient... victòries contundents, vull dir que Eh, de ben segur serà un bon partit aquest Madrid-Vitamènia. sí, estic veient aquí diverses persones, abans de tirar avall, com Atlètic, que passa de top 8 i l'eliminen a vuitens, CSI passa a top 8 i l'eliminen a vuitens, Llove passa a top 8 i l'eliminen a vuitens. Sembla que no va bé descansar, Bueno, Sembla que... va repartit també, demostra que hi havia un gran nivell a sota. Bueno, no, Sí, tant. que el top 8 havien fet una gran fase, però els que venien de sota no es quedaven curts tampoc. No. I aquí pendents de l'última eliminatòria, que es juga el proper dimecres, que és el Dream Team Mercenaris, i el guanyador s'enfrontarà al Chondos, que va ser també en un duel de titans contra l'ICK i que va guanyar el Gol d'Or també. Sí. Vull dir que tela. Eh, Van caient llegendes aquí, però és que els que queden encara ho són més, llavors. Vaya partit més clàssic, Chondos i CK. Sí, Mare meva. i quedaran ja uns quarts terriblement Uns quarts que, mira, fan por. a Rai Sant Paulí, Estella Verde Calaiaia, Real Madrid Vitamènia i Chondos a l'espera de Mercenaris Dream Team. Correcte, doncs molt bé, seguim. Seguim. Anem a la propera copa. De moment també cal dir que a les copes la majoria de clubs en fan una per temporada, llavors hi ha molts clubs que encara no l'han començat, per això aquí en veiem que n'hi ha 4 ara, i ara explicarem quines són. Sí. En aquest cas, a Osona i al BAP també es va fer la copa en aquest primer període de la temporada. Sí. La d'Osona era la definitiva i en el cas del BAP tenen obertura i clausura, tenen dues copes. Tenim dues, amb la mateixa importància i mateix format, diguem, sí. Aquí no facis massa cas, pots anar Aquí no, això és directament una a fase baix. prèvia. És una fase prèvia, que després a la Copa CAO està muntat igual, és pel tema de l'app, però aquí ja podem passar directament una mica al quadre final dels 16 que quedaven vius en aquesta Copa com de la Lliga d'Osona. Si veiem algun emoji, emoticono, és per una cosa que veurem després del Mundial d'Osona, també. Sí, correcte, no feu molt cas. Aquí es veu malament, els vostres mòbils a l'aplicació, si voleu tafanejar i aneu al Mundial o aneu a... Veureu que els noms d'Osona tenen banderes per aquest tema del Mundial, que ja explicarem. Però sí, a vuitens veiem molts per la mínima, que també sorprèn tant a la mínima vuitens, perquè a vegades es creen més desnivells, molts per la mínima i uns parell o tres de bastant contundents. Els més contundents, el Calaiaia Botafogo, per l'altra banda, més avall, el Lluc Gener, el Fuerza Amarilla contra el Petrus, que passant contundència, i també el Dream Tunenc contra el Quins Botons, el Dream Tunenc, que és l'Aran Garriga, que està jugant i no va tenir pietat en un partit que li va sortir tot. Quants anys era? 11 anys. 11 anys, Uf. Sí. Bueno, s'ha d'aprofitar quan surt, sense anar a fer mal, però també des d'aquí a la gent que tothom ens toca endur-nos algun moment una pallissa. També té certa gràcia ser fort i intentar mitigar els danys quan no et surt res a l'altre tot, no? O al revés, quan et surt tot, també crec que és com de respecte i de goig de seguir jugant
no a fer mal, però sí a gaudir i si surten gols, pues No, home, fer-los. i tant, és de respecte i de seguir jugant i de veure, hi ha vegades que passa que estàs dins un estat que et surt tot i que cap a dins i és el que hi ha. Aquí una anècdota és que la Lliga Colenda de Palau que vam començar fa poc, a la primera jornada jo vaig jugar contra el meu pare, vaig guanyar-lo 7, bueno, no sé, 7 a alguna cosa. A la següent, el Batman em va fer 7 gols a mi i a la següent el Hero li ha fet 7 gols al Batman. O sigui, Sí, bueno, sí. No sé qui li toca contra en Jero, però ho té bé. sí, sí, Haurà de sí. preparar els 7 gols. No, sí, sí. Bueno, I res, tenim enfrontaments a priori una mica més desigualats, també entre, per exemple, el d'Intintona, que és en Ferran Garriga de primera contra el Polaris, que és un recent que ha pujat a segona, que està donant un bon nivell, també crec que té uns anys també, i va passar per poc el Ferran, sempre donant guerra a aquests nanos. Llavors una batalla d'aquestes més lentes i tàctiques entre el Norab i el Bandera Negra, que són el David Serra i el Josep Serrate, també per la mínima, aquest sí, sempre sí. per la mínima, i una altra batalla entre el Sant Bassac, que aquest sí que ja el coneixeu tots, Sí, i el Llop Botonaire, que és el que ha començat, un altre d'11 anys que ha començat aquest any i que va pujar just de tercera a segona. I bueno, molt bé. Sí. segur que va ser un partit relativament tranquil, però bueno, per la mínima, que havia de vigilar perquè mai se sap, no? És això la Copa. Mai se sap i bueno, queden uns quarts que ja ens anem familiaritzant més amb els nous noms d'Osona, de la gent nova i gent més jove, gent més gran. Sí, aquí que la iaia passava en contundència, el Sant Basac Norab, un altre partit d'aquests farragosos per la mínima, o no, aquesta vegada el Norab se l'emportava per la mínima. Llavors teníem un gran duel entre jugadors de nivell i de bon nivell ofensiu, com és el Citroën, que ara malauradament ha hagut de deixar la Lliga de Palau Tordera. Sí, Esperem que pugui mantenir el nivell aquí a Osona o sí, jo què sé, o que en s'animi aquests... a muntar una lliga seva. Sí, que mantingui el nivell en aquests mesos i ja tornarà. De fet, Ben ja, fort. ara quan mirem l'Elo ens sorprendrem perquè Ah, crec sí? que fins i tot em sona a veure estar al top 10, potser, o quasi. Vull dir Sí, que... crec que sí. I llavors ja tenim un altre duel històric. Venia d'un 9-0 a l'Aran Garriga, com hem dit. Li tocava en Ramon Garriga, que a nivell usonenc és un segur que sempre està bastant amunt, Sí. de sempre, i un partit èpic que es va posar 5-1, diria, o alguna així, guanyant el Dream Tunenc, Uau. o alguna així, i li va remuntar fins o 6-2 o 6-1 o alguna cosa així, i va anar remuntant fins l'últim moment en Ramon, però se li va quedar curt el temps, però ja el tenia, vull dir, va tenir un molt mal inici on es va deixar Sí, portar una mica, li sortia les coses a l'Aran i després no va estar a temps, clar. però va tenir de tot. I tot això amb dues parts de 15 minuts, vull dir que no és No, pas sí, que sí. durin més. No, però bueno, molt Semifinal... mèrit per Aran eliminar un gegant d'Osona, com és el Sí, Bacon sí, va. sí. I tant. Home, està a tope, tant a la Lliga com a tot arreu, i l'animem a que segueixi així. Primeres semifinals que feia, òbviament, contra un gran Citroën. Va plantar molta cara, però ja era massa la fita històrica, com el Sí. Bodo Glimt aquest de... I aquí ja va caure a semis contra el Citroën, però també donant guerra fins al final, la veritat. Sí. Per l'altra banda, el Calaiaia Bé, s'emportava la victòria contra el Norab i una feia gran final. el partit amb menys gols de les eliminatòries de moment, no? Sí, sí, Gran copa, partits... eh? Sí, aquí hi ha uns quants que mai ens estem de donar espectacle. I la final vam arribar a dos que representem l'espectacle en persona a nivell ofensiu i van sortir uns gols espectaculars que crec que ja vam comentar l'altre dia, que tenim, per cert, un vídeo molt xulo, i ara que sabem afegir, crec, coses, Ha passat, eh? La màgia ha haurem de passat. tornar a fer i ara us ficarem el resum d'aquesta gran final que s'emportava Aquí. per la mínima Sí, a un veure. servidor.
Això que veieu és Futbol Botons i aquí tenim un golaç. Soc l'Adrià Garriga i estareu veient els gols de l'última final de Copa d'Osona de Futbol Botons. S'enfrontava en Josep Grau, el Citroën, contra un servidor, Adrià Garriga Calaiaia, i aquí veiem els primers compassos del partit, gols espectaculars, una final plena de gols. I s'anava bé, la veritat, 2-1, aquí ficava el 3-1 just abans d'acabar la primera part, sense porter. I ara era ja la segona part, quan el Josep Grau, el Citroën, retallava distàncies amb un gol bo. I després una falta que també marcaria tot i posar tota la defensa. 3-3 al marcador, una bona jugada després d'una obstrucció que feia 2 passes en Josep Grau, xutava i faria el 4-3. La remuntada estava servida, però no en tenia prou amb un 4-3 i aprofitava una mala sortida del porter, un córner directe, per en Josep Grau ficar el 5-3 a falta de més o menys uns 5 minuts, que semblava que podia sentenciar la final, però sabem que sempre tinc un pas una mica més que donar i un golaç immediat que retallava distàncies amb el subidon del moment, jugada de passes al mig del camp, passe també molt bo cap endavant i el gol de l'empat a falta de 2 o 3 minuts. Era amb aquest empat que anava amb el gol d'or i aquí temporitzaríem bastant més, vigilàvem més i era un xut difícil que intentaria acabar el partit per part meva, però no es quedaria a les portes, una mica poca potència i ara sí, després d'una bona jugada al gol final, que em donava aquesta tercera copa consecutiva d'Osona. Res, molt content i gràcies per veure el vídeo. Ens veiem. Molt bé, i... I res, seguim. Ja sí. heu vist la final, no, ara? Ja l'he vist, què us ha semblat el gol? L'has Aquell vist gol o de no? rebot, què? Va, increïble, Pues som-hi. Molt bé. Som-hi. Copa Avancem vista. amb la Copa Obertura del VAP. Que aquesta copa és... no hi ha fase prèvia com la que hem vist ara d'Osona, que hi havia aquella fase, petita fase prèvia, i també a la de Catalunya, que hi havia una fase prèvia de 8 jornades. Aquí són un quadre, doble partit i directe, eliminatòries. I aquí està posat com a setzents, però no era vuitens, però per el tema d'aplicació i per poder fer-ho bé, hi han com dos partits que seria com el anada i tornada. El de dalt és el d'anada i el de baix és la tornada de cada eliminatòria, per això estan repetits els noms. I bé, teníem grans eliminatòries a la primera fase ja, o sigui, a vuitens, com eren Atlètic i Jero, Sí. que van quedar primer i segon de la Lliga d'Obertura. I bé, Increïble, bueno, no? sí, no, va ser un primer partit que el Jero em va guanyar a casa Jo meu. encara no estic entenent per què has passat tu. No està igualat, això? 0-1. 0-1 i 2-3. Sí, doncs Com aquí va anar falta... això? El gol d'or, o? Aquí hi ha hagut tongo. No, aquí va ser gol d'or, deu faltar un gol, sí, deu faltar un gol. Bé, doncs falta un gol. Hem de repassar on falta un gol, però l'eliminatòria va acabar amb un gol d'or on vaig marcar jo un gol i vaig passar. Però bé, jugant Increïble, Sí. És que aquí tots són uns enfrontaments brutals, i sobretot aquest, digne de final, però bueno, és lo de la Copa també, que et toca quan et toca. Sí. De fet, jo això, l'última que vaig jugar a Palau, l'obertura l'any passat, la clausura de l'any passat de Copa, vaig caure contra tu la primera ronda. Sí, no, és que... No va anar per gol d'or, va ser, crec, diria que un 13-4 de global. Ai, sí, me'n recordo, sí. Però, bueno, mira. però sí, toca quan toca la Copa. Però bé, potser serien dos que seríem candidats, però és el que hi ha. Per sota veiem Vitamene PSG, una eliminatòria que el PSG, dit pel mateix Vitamènia, va jugar potser millor que ell i tot, el primer partit segur, i el segon va acabar amb gol d'or també. Sí. I aquí també estan empatats? Bueno, sí, no? sí, vol dir que és gol d'or. Sí, vol dir que és gol Els d'or que i estan que... empatats Sí. vol dir que s'han resolt a gol d'or. També, Doncs mira, bé, si ho veiem. això va acabar amb gol d'or i que diu que el Vitamini que va tenir fins i tot una mica de sort
que no recordo amb què va dir que era, però que el PSG va jugar molt bé el Guillem i llàstima que no va poder acabar de passar, però bueno, és el que passa. Amb el Vitamene tampoc pots estar molt... No pots confiar-te, ja ho hem dit abans. Sí, sí, correcte. Batman Catalunya, següent eliminatòria. Um, bueno, grans partits. 4-3 i 3-4. La Copa mola, no? He dit abans. Sí, sí, sí. Partits oberts. A més, el format que tenim aquí en aquesta Copa és el local tria el format de centímetres el que vulgui i el del visitant és 5 centímetres menys. O sigui, fes-t'ho com vulguis. I clar, això dona peu a moltes combinacions, a com jugar tu perquè Sí, l'altre sí, al estigui final més de incòmode. local tens més poder estratègic de Sí. decisió i si ho jugues a favor, tot i que tampoc veig allò de local grans resultats, eh? No, que va, que va, que va. Boca Carreuenc, 4-2 i 1-2 per al Boca. I el Carreuenc que va decidir... Ell no, anava una mica just d'horaris i no sabia si jugar a la Copa, però al final vam convèncer, li va agradar perquè va veure que el que era, no es pensava que era més partits i això. I bueno, quasi va eliminar el Boca, que ja vam veure que va guanyar la segona divisió i veurem que també va seguir avançant, diguem, Sí, a la al Copa. final jo a la Copa animaria a tothom a jugar-les. Sí. Primer perquè si et va molt malament o no tens tant temps, fas un partit i te'n vas fora i ja està. Vull dir, no t'ocupa molt de temps, per dir-ho així. Sí, I per sí. altra banda, si et toca algú tal o passes una ronda o de cop tens l'oportunitat de jugar contra algú que no tens res a fer a priori potser, però mira, et surt un bon partit, passa ronda i també jo crec que t'ajuda ja no a millorar, sinó també guanyar confiança i si avances fases ja et dic jo que llavors sí que tens temps i tens ganes d'acabar-la. Sí, tant. I que et pots això, potser no... Per gent que no està tampoc, que no pot jugar molts tornejos o que no sol avançar als tornejos a fases finals, aquí pots fer dues eliminatòries bones, tres, i et plantes en unes semifinals i que és divertit també trobar-te en aquestes situacions si no hi estàs tan acostumat o habitualment hi sol ser. Um, Segona eliminatòria, Racing Arenys contra Espanyol. El Racing és un dels nostres encara més novells, tot i que ja porta un parell o tres de lligues fetes. I bé, però clar, trobar-se amb l'Espanyol, que potser és un dels més complicats a la Copa per fer doble partit, sap competir molt bé aquests partits i Sí. és molt... Ell sí que diria que és un equip copero, de veritat. És un L'equip. copero, és Sí. farragós de collons i entre que juga bé i sap gestionar aquests partits, has d'estar una mica finet per eliminar-lo. Bé, 1-3 i 3-1, incontestable, va passar a la següent fase. Dinamo contra Inter, la Clara, que bé, també, mira, per anar agafant nivell, per anar seguint Sí, tocant-la i això, doncs bé, correcte. I va mira, participar. aconseguia un empat i tot a la tornada, Empat, sí, veig. sí. Vull dir que es diu ràpid. La penúltima eliminatòria de vuitens va ser Culers contra Citroën, i bé, mira, aquí parlant molt bé de Citroën abans, doncs aquí ens ho seguia demostrant que mai es deixa res, el Citroën i menys contra el Culers, que diria que són Sí, de nivell bastant similar, o potser una mica més el Citroën, depèn del dia, sí, el però Citroën, el Josep Grau pot tenir algun partit més fluix, però jo crec que a doble partit saps que te sí. l'acabarà fotent gol segur. Llavors, si tu no estàs fi, a la que desplega el seu potencial ofensiu ja t'ha menjat. I que arribava a la final a la Copa d'Osona i aquí l'obertura de Palau doncs, també volia seguir avançant a eliminatòries. I per aquí baix veiem que només hi ha un partit de Llobé-Wembley perquè es donava l'opció en els jugadors de que si volien podien jugar no doble partit, si no tenien no temps o el que sigui, podien jugar un a Lliga Clàssica. Ai, a Lliga Clàssica era? Sí, no? Sí, Lliga Clàssica dels dos. I ja està. I Doncs aquí ells el van decidir tenim, això. mit els vells. Ells van tenir això i el Llobé, doncs mira, va portar-s'ho 3-0, que també fent un bon paper. Quarts de final. Atlètic Vitamènia, una altra gran eliminatòria per l'Atlètic, que no vaig tenir... Incontestable en aquesta vegada. Sí, aquí em va anar bastant bé, de cara. També També el Vitamènia estava... costa molt refer-te d'un 6-1 Sí, inicial, no?
M'ho va dir, em va dir que tenia plantejat jugar amb un format a la tornada quan ell jugués a casa, però al veure el 6-1 ja va dir, mira, canviem, anem a intentar a gaudir i ja està. I va canviar la tàctica. Sí, sí. Però bueno, és com tu la Lliga a la Copa d'abans. Tens eliminatòries així bones, et sents bé i vas passant. No hi ha més. Batman Boca Juniors. Aquí potser és l'eliminatòria més marcada dels quarts de final, ja que Sí, a casa del Batman va quedar 3-3. El gran Boca, resultat. sí, gran resultat tret a casa del Batman. I bueno, el que passa és que a la tornada el Boca diu que va fer un dels millors partits de la seva temporada, clavant-li un 6-2 al tot un Batman, que Sí, sí. sí que diem sempre, bueno, això que ha guanyat la segona divisió, que està jugant molt bé anant a tornejos, però clar, fer un 6-2 al Batman no entra en aquest paper, en aquest... No, pocs ho poden dir, jo crec, ja no, Sí. no aquest any, sinó a nivell històric, la veritat. Però bueno, està bé i m'alegro per l'Eric perquè al final és el que dèiem l'altre dia. Quan algú està jugant a gran nivell, està implicat a lligues, a tornejos, sol tenir les seves recompenses i aquí ho veiem, eliminant Sí, a un gran jugador que és dels més constants i en forma del circuit. sí. Més avall tenim el Dinamo Espanyol, que el primer partit semblava que anava una mica ben encarat pel Dinamo, però tot i que jugant a casa és una mica curt aquest resultat, un 1-0. Com sempre, l'Espanyol sabent competir, sabent tot, a la tornada Sí, no va deixar, no va sí, deixar és espai que al no li dubte. foten un gol quasi, un ni de local. Sí, I sí. no, Sí, gran defensa és bona defensa, bon i joc, cap a així, joc dur semis. i a semis. Citroën Llobe, aquí va ser una gran eliminatòria. No me recordo si va acabar en gol d'or o no, crec que no, però molts gols, partit superofensiu. Veurem que el Llobe és capaç d'adaptar-se, que al final va acabar passant el Llobe, perquè és molt diferent com encares l'eliminatòria del Citro a com encares la de l'Espanyol. Sí, I, sí. bueno, 5-4 a casa del Citró. Bon resultat també pel Llobe, perquè bueno, al final és com un 1-0 d'abans del Dinamo que hem vist amb l'Espanyol. I a la tornada 4-2 del Llobe, que volia tornar a televisió unes semifinals de Copa, que últimament està bastant bé les copes en Llobe. Sí, al final és una gran virtut. Hi ha jugadors amb estils molt marcats, com dèiem aquí en el Citro, l'Espanyol, i saps que, bueno, quan ets un jugador més versàtil, has d'anar una mica a adaptar les teves estratègies a cada partit, perquè saps que ells no les solen adaptar gaire No. i s'intenten imposar sempre el seu tipus de joc. En cas del Citro, pues, el joc més ofensiu i talentós. En el cas de l'Espanyol, pues, això, més estratègic, més Sí, difícil, tàctic. més tàctic, que no et marquin, i ell, pues, si està fi de cara a porta, te les fot, no? També. Sí. Bueno, i que t'has d'adaptar per collons, al final. No, sí, Perquè però vull dir amb el que hi ha Citro... No. jugadors que no s'adapten, que Sí, tenen un estil molt marcat, van allà i sí. juguen lo seu. En canvi, n'hi ha Sí. d'altres que sí que tenim, per bo i per Home, dolent, aquesta versatilitat, però no sí. tenim una entitat tan heavy com un Citro, un espanyol, que tothom sap molt bé com et jugarà, no? Oh, i tant, però ja et dic que jo crec que el que s'ha de fer és adaptar-se perquè amb el Citro, per exemple, si no t'adaptes i li entra els dos primers xuts, amaga't No, perquè... sí. Tens-les de perdre si vols Sí, jugar al seu joc perquè ells són els que hi juguen sempre, no? sí, sí. Anant a les semis, recordem que aquí està un quadre enrere, a les columnes, Atlètic Boca Juniors i... Això ja no sé què jugàveu a tennis, perquè clar... Això... No, sí, aquí era sets, aquesta semifinal va ser. Bueno, aquesta sí, l'altra no, l'altra van seguir jugant a Collons, botons, normal. quina copassa, eh? Al final, bueno, jo crec que també, a part de mostrar el teu bon estat de forma recent, quan t'emportes una primera eliminatòria, que ja és mitja final, també afrontes amb més tranquil·litat i confiança la resta del torneig, potser, no? Dóna ànims perquè, clar, saps que un candidat fort ja no hi és.
i que has estat quasi fora tu eliminat i per gol d'hora has acabat passant tu que haguessis pogut ja quedar fora. I bueno, dona això, ajuda. Sí. A part, no és que no hi sigui perquè ha caigut allà màgicament, és que l'has fet Sí. fora tu, llavors, també... Molt bé, doncs sí, incontestable aquí sí, La veritat és que sí, va semis. ser una Final Four que les semis bastant bé em vaig sentir jugant i mira, el Boca... Ja s'ha de dir que ens van posar al principi, vaig avançar jo 3-1, llavors va ficar ell 3-2 i allà va haver-hi una mica de més, com es diu això, més competitivitat, però ja, bueno, es va anar Al acabant decantant final això. va exprimir-ho tot als quarts i Sí. ja s'havia d'haver guardat alguna cosa, però bueno, surt com surt això també. I per l'altra banda, bé, tenim un primer partit. Tenim Un un altre partit, duel, però això no... Això més aviat no és un partit 0-0 i l'altre 3-2. És un partit 0-0, l'altre, la meitat, la mitja part 0-0 també, o sigui 45 minuts d'eliminatòria, un 0-0. Espectacular. I llavors ja sí que a la segona part del segon partit van arribar a fer 4 gols, perquè... entenc que més per estratègic i joc tàctic que per fallos incontestables. No, xuts així clars ben pocs. Va haver-hi sí que una falta directa, però ja quan anaven... Crec que quan ja havia marcat algun gol i tal, però no va haver-hi fallos És molt que a més és estrepitosos. Va ser això, més tàctic i no arriscar i sí. quan més temps passes amb 0-0, llavors menys arrisques perquè dius, hòstia, un gol Amb el que cada ha cop costat, és més criminal. Llavors, sí. és un peix que es mossega la cua i costa sortir-ne. Si no Fins m'equivoco, que... va marcar Llobe, crec, Això 1-0. anava a dir, quan Llavors... un marca, llavors es destensiona tot i es fa ja el que es pot, no? I clar, portem 3 parts o sigui, un partit sencer i una mitja part sense gols, marca Llobe i es revoluciona tot una mica perquè marca Espanyol llavors, torna a marcar Llobe, 2-1, i a l'última jugada del partit, fora de temps, l'Espanyol fa una jugada que deixa un xut bastant franc, la veritat, bastant bo per empatar, i empata a l'últim segon. I el gol d'or, bé, el Llobé va poder fer un gran gol amb un passador des del mig del camp, un xut bastant ben col·locat, que el va passar a la final, que feia temps que no anava a una final de Copa, el Llobé, sempre estava a semis, quarts, per allà, però va acabar a la Sí, final. tant si hagués passat com un com l'altre, haguessin Sí. set finalistes bastant inèdits i, Sí. bueno, jo crec que no tinc tant el rècord històric, però potser sí que a nivell general ha tingut més presència a finals, però l'Espanyol sí que va estar a punt de trepitjar el territori inexplorat, segurament. Sí. Quasi això va saber competir molt bé totes les eliminatòries i es va quedar un pèl d'arribar a la final. I en Llobé sí, en Llobé té una copa, jo sé que té una copa i té un parell o així de finals també, però bé. Es va trobar al final el pare-fill, Adrià Vila i Toni Vila. I la primera part es va jugar bastant al meu camp, o sigui, ell m'estava atacant fort, va haver un xut que es va quedar a la línia, però no va acabar de definir i ens van marxar amb 1-0 meu a la mitja part. I a la segona ja va anar més encarat cap a mi i vaig poder acabar de definir amb un 3-0, que bé, mira, sempre fa il·lusió tornar a guanyar una copa perquè sí. I tant, incontestable, Copa i Lliga, i recupera el gran poder i domini de Palau Tordera. Hem fet el doblet de l'obertura, mira. Molt bé. I bueno, ja està, aquí cau la Copa Obertura. Estupendo. Que també des d'aquí, a les altres clubs i associacions, avui hem donat molta bola a aquestes perquè són les que hi ha i es fan en general un cop l'any, o en el cas del VAP 2 cops l'any. Per això també els hi donem una mica més d'importància, però que quan es facin les altres estarem atents i intentarem també donar-los la mateixa atenció i tenim ganes de veure tot el que ha passat. Sí. I res, podem mencionar per sobre la Copa KO, però és molt mencionar-la per sobre perquè és el VAP hi ha obertura-clausura i el cas del Catalunya fan aquesta Copa de la Lliga, que aquest any es va transformar en la Lliga de Campions, i la Copa KO, que és la típica a doble partit, eliminatòries a doble partit, que és considerada la Copa forta de sempre, on no ha canviat el format. I aquí podem mirar una mica els primers enfrontaments que tot just s'estan jugant. Aviam, crec que hi havia un parell d'interessants
que van quedar el Real Madrid Batman, Sí. que tenen l'anada feta, 3-3. Està per definir. Aquesta copa es juga en format 4-3-2-1 a local i 1-2-3-4 visitant. Això vol dir 4 jugadors de 4 centímetres, 3 de 3,5, 2 de 3 i 1 de 2,5. I el visitant totalment al revés. Llavors, té un avantatge molt clar al local en quant a mides, que no sempre és positiu perquè també tens menys espais a vegades i costa més, però sí que a nivell de mides és un avantatge substancial. Llavors, sí. crec que el partit més... l'eliminatòria de les més fortes aquesta, també tenim un Mercenaris a Rai, que queda la tornada pendent, un 3-2 apretat, i no sé si hi ha alguna així que diguis més seríem... Hi ha l'Aietato Cornal, que també queda la tornada, que hi ha 2 gols de diferència, però clar, juga Cornal a casa. Complicat, ja. Llobe Estrella Verde. Llobe Estrella Verde. Bona Llobe eliminatòria. que això, si vol seguir amb la bona tendència en copes, ho tindrà extremadament difícil amb possiblement el jugador més en forma del Club Catalunya ara mateix. Sí, i tant. I també un últim que dius és l'Sporting Atlètic de Bilbao, el Ceretano, que es va ficar 4-1 a l'Sporting al primer partit, però el segon l'Atlètic es va ficar 2-0 i amb un gol més era gol d'or, no? Sí. Correcte. Bueno, ja repassarem quan estigui més avançada. Era per dir que això ja està en curs també. I ara passem als tornejos interns. Els passarem bastant per sobre i farem èmfasi més a algun concret. Però saber sobretot, explicar aquí pels que ho desconeixeu, que Reus els hi costa més venir a tornejos per la distància, per tot, però no vol dir que juguin menys, al contrari, no paren de jugar aquesta gent. Aquí cada mes tenen el seu torneig, a vegades crec que els fan divendres o dissabte, i s'ho poleixen així en unes hores, i no és que s'ho inventin, vull dir, són tornejos ja que porten la majoria bastantes edicions. Vull dir que, podem repassar-los, a veure si a simple vista veiem... Aquesta categoria d'intern quasi està dominada per ells i està feta per ells, quasi. Totalment. Tot i que, ja hi ha hagut cosetes. Hi ha altres coses, sí. Però sí. Segon torneig Verdi de Reus. Sí, anem directament potser hi ha enfrontaments. Fase suís... mira, estem a suís i els 4 primers passaven. Sí. Sí, això es va fer el 5 de setembre. Passaven a semifinals i final, que van ser... No conec el Mallafré, haig de dir, no sé qui és. Ja ara t'ho dic. Però veig que va quedar primer de grup i de suís, llavors va passar semifinals contra no sé si Josep Maria o això, Siurana, 3-2, i la final... veig que l'Aietà a les semifinals va fer 1-0 amb el César, amb el Barça de Reus, i la final va ser un 4-0 per al Mallafré, molt sòlid. Mallafré és el mític Quatons. Quatons, vale, sí. I Siurana és l'altre mític Roquetenc. Vale, ara... Dos grans jugadors. Aquests noms ja m'aclaro més. Els hi posem el nom botonaire i així també ens anem fent la idea. Però sí, jugadors que per molt que passin els anys segueixen competint, i ho trobo molt curiós això dels tornejos interns perquè ja ho veurem ara, però varien molt els campions. Sí. És la gràcia dels tornejos així un dia, que jo què sé, un ve d'un divendres cansat de la setmana, l'altre ve a tope, i passen coses també que no... Tenim aquí el César, que molt bé es torna a colar en les semifinals, el Barça, i l'Enric, que mira, va anar-hi. I tenim aquí un infiltrat, intern. Sí, aquí són una mica extern. No, però molt bé. Seguim. El següent aquí, comentar la Lliga de Vic. Sí. Aquí res, simplement, això és una cosa que s'han apoderat de l'aplicació. Recordareu alguns, en un botó d'or va venir la Maria Clapés, que va fer va dir unes petites paraules, ja que ella és professora de Vic a la Sínia,
i tot el tema dels botons, com que és clapés, és família de tots aquests d'Horta que fan aquestes locures, i li va semblar molt interessant començar el futbol botons a la Cini a l'escola. Llavors no sé molt bé el ritme, ojalà algun dia tenir-la aquí que ens ho expliqui també. Però bueno, sobretot és això, canalla de l'escola, cadascú s'ha agafat aquí, s'ha ficat el que vulgui de nom, entenc, i van fent els seus partidets i, bueno, la idea no se sap quin és, però segur que els intentarem algun dia o que vinguin al local o que vagin a Barcelona i puguin compartir espai o fer algunes petites finals quan s'acabi l'any en el local perquè puguin veure un lloc així més xulo. Però, bueno, són molts, vull dir, només que a alguns els hagi agradat i vulguin seguir. Sí, no. Més que res a fer, jo crec que perquè vagin agafant, perquè vegin el que és i que agafar afició. Si no m'equivoco, l'Edu, l'Hortera, em va dir que la majoria d'equips que veiem aquí són 2 nens. O sigui, no són... Sí, a mi em va dir que no són 30, sí, són més. O sigui, són el doble deuen ser. Doble, sí, per llavors. No, molt bé. O sigui, això m'ho va dir fa temps, quan va començar a fer aquests partits i va ficar-ho a l'aplicació. I també vull comentar que és curiós el tema de l'aplicació perquè, clar, els nens també la tenen i la poden veure i poden veure tot el que estem veient ara nosaltres. I si com que els agrada veure els botons i com es juga i això i veuen les competicions, crec que tenien la idea de venir a alguns a la cerimònia del Botó d'Or, que s'anava a fer i al final no es va poder fer aquest any, per veure com els seus ídols, entre cometes, saps? Perquè veuen aquí guanyant Calaiaia, veuen Estrella Verde, doncs volien... Era graciós que ens veuen i diuen... Amb l'actuals que està en aquesta canalla, algun d'aquí ens deu estar escoltant i tot. Això, veus? Sí, tant. No, molt bé. Que segueixin a tope, coneixent i gaudint del futbol botons. Ja, segur que alguna en parlarem algun dia. Sí. Seguim amb tornejos de Reus, el Misericòrdia. Misericòrdia. Es diu Misericòrdia per... Bueno, els noms no sé per què són, però... Perquè cau a època Misericòrdia, no? Deu ser. Vale. Doncs bé... Bueno, n'hi ha de més poblats, de menys poblats. Lligueta i ja està. Aquí, Befica, és un nom nou, però bueno, mira. Ara et dic. Sí. Mira, era Lligueta i primer i segon, final. I a la final, el primer i segon va ser... Ens hauran d'explicar, jo crec que és nou, perquè està en los 500, vol dir que deu ser relativament nou, i surt G. Rull, no sé si és Guillem Rull, em tiraré un triple. No ho sé, a veure, jo diré Gerard, va. Vinga. Doncs, molt bé, ja ha guanyat 2 partits. Era primer, segon... Potser tan nou no és, no ho sé. No. Era primer contra segon, la final, que va ser Àgex de Reus contra Reus Deportiu, primer i segon de la Lliga de Reus, que vam veure. I bé, la final, el líder de la Lliga tampoc deixa escapar la Misericòrdia. 4-1 de l'Àgex, molt bé, fantàstic. Aquí ara els passarem per sobre i també més endavant esperem algun dia tenir algun convidat de Reus i parlar amb més profunditat de tot el tema dels interns de Reus i poder tenir una visió més també històrica de tots els tornejos i campions que hi ha. Vale. Sí, perquè tenim molta importància els tornejos que fem tots i això, però clar, ja també en fan molts que no en sabem tant. Per això ens agradaria saber-ne més, també. Mira, aquí tenim la Lliga Patum, que és la Lliga... Això sí que... crec que aquí no cal estar actualitzada, llavors no ho passem, però aquí també volem convidar... Crec que ho van portar al Cansoler, juntament amb algú més, també algun dia, perquè han seguit fent-ne i no sé si en fan una cada mes o així, però estan actius. Ara, de fet, crec que n'hi ha una activa també de la Patum on s'hi han apuntat 2 socis nous de Barcelona per començar a practicar. Crec que s'hi ha apuntat fins i tot el net del Ceretano, que un dia van anar a jugar amb uns joves, de l'Atlètic Bilbao. Vull dir que sí, que és una lligueta que tenen allà i per passar el temps la gent que té més temps i vol jugar més i va bé tant per nous com per llegendes que segueixen jugant aquí, fotent-se-les entre ells. És similar a la Lliga de Veterans que hi havia abans, o no sé si encara hi és,
però Crec que també no, crec que és una gent nova. mica Vale. la reemplaça, crec. Sí, vale. Perquè Doncs bé. són tot patums els que juguen, vull dir. Sí. Següent torneig, Castanyada de Reus. Tercer torneig intern de Reus Me que la feien. vull jugar, que deu caure per la castanyada. Mira, tant pel nom com per la data crec que encertes, crec que sí. Doncs sí, anem directe, veiem també, aquí, en aquest cas fan grups, aquí que això en també grups. Sisplau, també a algun lloc a la proper ens passeu, perquè crec que cada un és amb les seves mides i fan alguns amb mides diferents. El proper que ens passin o que ens indiquin algun lloc quan és i a partir d'ara que ho explicarem tot més actualitzat, tenir més informació. Sí. Però bueno, res, tu mateix. Passaven els 3 primers de cada grup, si no m'equivoco. 1, 2, 3, sí, els 3 primers de cada grup. I feien una fase prèvia a quarts, el segon i tercer, i els primers doncs, passaven a semis directament. Que els primers eren Borussia i Torelló, els quals es van trobar el Rocatenc. També es van trobar, a la final també, sí. El Rocatenc, que va eliminar el Celtic de Forja, i amb l'Ajax, que va eliminar el Noean. Sí. Ara ens han tornat a posar els noms d'equip ja ens situem una mica més. Ara ja sí. Ja ens han despistat. Sí, una mica. Llavors, aquí el Borussia 2-0 sense rebre cap gol es passa a la final i el Torelló no pot... Bueno, frena una mica l'Ajax, que està de moment amb la panxa ben plena. Ja està bé. Que s'ho reparteixin i com dèiem, hem vist 3 torneigs i 3 torneigs que acaben a campions diferents. Un pel Torelló, un per l'Ajax i l'altre pel Quatons. Vull dir que és aquesta màgia de Reus. Sí. I bueno, també hi ha la consolació que al final va guanyar el Barça de Reus. Molt bé. Contra el gran Àlex Blanc. Sí. Doncs seguim. Ara ja arribem a la Champions de Reus, que aquest és un torneig, diria, Sí, que aquest és un torneig que ja no és d'un sol dia, tenen com l'altre Champions que es va fer, una mica igual, és un torneig que tenen que és més d'una jornada, que va fent en els mesos, i per això veieu que es va omplint. Hi ha alguns que encara no han jugat tant i alguns que porten més partits. Però entenc que es resoldrà en una fase final, no sé si... Però de moment... Sí. Però de moment sí. Vull dir que ja veurem més endavant. Sí, ja veurem. Ara mateix... Els 8 primers aniran a disputar-se aquesta Lliga de Campions de Reus i els altres 8 a l'Europa League de Reus. Sí. I que bé, ara mateix, per mirar ràpid, doncs mira, Rocatenc dominant, amb menys partits i tot, però bé. A veure com avança i amb els següents episodis que anem fent ja podrem anar comentant com va. Domini absolut de Rocatenc, Curiós, perquè els altres ja han punxat tots. Sí. Aquí tenim el torneig parelles que es va fer el dia de la celebració dels 30 anys, era? Correcte, 30 anys d'Osona, el 10 de gener, i per aprofitar la jornada de ben entesa vam aprofitar per tenir un dia de retrobaments on va venir gent durant el matí. A la tarda vam voler fer un torneig així social, entretingut i divertit per tothom. I vam decidir fer un torneig de parelles, el primer, perquè és un torneig que n'hi ha pocs. De fet, just demà en tenim un. Sí, cert. I res, la veritat que és xulo, perquè et potencia virtuts i aspectes del joc que de normal no pots veure en els individuals. I, bueno, és un altre món. I li vam anomenar Isi Garriga en honor al meu pare, ja que mai havia tingut, per dir-ho així, un torneig i feia temps que es parlava i vam creure que un torneig així social i on tothom s'ho passa bé era el millor possible. I tant. I res, per comentar breument, clar, eren 14 parelles, vol dir 28 participants, dividits en 2 grups, i res, destacar, eren directament els grups i els 2 primers de grup feien la final. La final va ser Iaia Romana contra Tolordera,
Aquí Iaia està. Romana No hi arribo. format per Aquí. Calaiaia i Roma, i Tolordera format per el Gran Batman i el Vila de Toló, que és el Domènec Combau. Sí, Va ser espectacular, sobretot gent, perquè érem... Bueno, hi ha una qüestió que vam fer, que era... Vam repartir tots els jugadors com en 2 bombos i sí. tothom del primer bombo havia d'anar amunt del segon bombo. Llavors, Vale. eren lliures les parelles, però es compensaven de nivell en general perquè tothom del primer havia d'anar amunt del segon. Clar, sí. I aquesta tolordera va funcionar molt bé durant tota la tarda i a la final també. Va ser xulo perquè 2 jugadors amb gran bagatge, com són el Jordi Roca i jo, i en parelles que els hi va fer, jo crec, especial il·lusió jugar una final, encara que sigui diferent, com són el Martí Roma i el Domènec, i sobretot va tenir algun passe d'aquests estratosfèrics, hi havia molta afició d'en Domènec, tothom cridant, i res, va estar apretar la final, però al final 2 gols d'en Jordi Roca que van sentenciar aquesta final. Sí, no, bé, està molt bé que féssiu això perquè sí que els tornejos de parelles està bé per competir, bueno, com sempre tots els tornejos, però més també tenen un efecte, no sé si social o per aprendre ni per Totalment. compenetrar-se amb l'altre jugador, que és com més així, es pot dir més lúdic, i bueno, és com una manera diferent de gaudir de tornejos. Que és el que a vegades trobem a faltar, que està molt bé competir, però projectes com el Botó d'Or, com ja sigui aquest torneig d'ara o el d'aquest cap de setmana de parelles, o altres coses que es puguin fer, o alguna golfa puntual que s'obre, o tornejos d'aquests interns, que no es deixin de fer perquè és on realment també es manté el futbol botons viu des de sota, perquè molt bé, analitzem campions i tal, però hi ha molta gent que comença, hi ha molta gent que té nivell més fluix i necessita tot aquest tipus de torneig més amateur i social per enganxar-se i gaudir del futbol botons d'una altra manera. Sí, exactament. Doncs bé, aquí es va acabar això. Això està diferent amb un PDF, bàsicament perquè aquestes parelles no són jugadors registrats a l'aplicació i es va haver de pujar com per extern. Bé, seguim amb l'últim intern de Reus. Blaiet. El Blaiet, del 6 de febrer. Ja fa el febrer, ja deu tocar algun altre aviat de Reus. Aviat sortirà com un bolet aquí el següent. Sí. Doncs bé, també hi havia una fase... No sé, bueno, el que dèiem sempre, no sé quin format és, de botons o com és, ja ens ho faran saber. Aquest crec que el sé, és 3 centímetres. Aquest. Mira, perfecte, 3 centímetres, que allà no acostumen a jugar amb 3 centímetres, no? És no 3 i mig i 4, o sigui que mira. Més complicat per tots, entenc. I era una fase de sistema suís i passaven els 4 primers, que van ser Ajax de Reus contra Cuatons i Torelló contra Ocatenc. Els 2 partits resolts per la mínima, a favor d'en Cuatons i del Torelló. I la final, doncs mira, 1-3 per en Torelló, que és l'únic de moment que repeteix un torneig intern. I a nivell particular del Blaiet, en el seu moment, quan vaig parlar amb el Torelló, era de les 4 edicions, 3 se les han dut a l'Eric Blanc, el Torelló, vull dir que comença a ser un fixe dels 3 centímetres i del Blaiet, i l'altre va caure pel Reus Deportiu. Sí. L'última, de fet. Vull dir, l'anterior a aquesta. Sí, doncs molt bé pel Torelló, que estaria entre aquests 3, jo crec, no? Potser Torelló, Reus Deportiu i Joan Canela. Reus, potser, tot i que Cuatons i Rocatenc, segur, i Borussia, jo crec que són els 3 que persegueixen més de prop. Sí. Perquè Cuatons i Rocatenc no paren de sortir aquí a semis i a quarts, vull dir. Ja. I el Borussia potser no és tan fixe a fases finals, però a nivell, quan arriba, també té potencial per fer finals, i ho hem vist també, vull dir que... Sí. Doncs i l'últim intern... Queda el Mundial. Que acaba de començar, de fet, just ara. Sí, que ha de començar al març, el Mundial d'Osona, on ha estat una manera de culminar aquests 30 anys que hem celebrat i
i empescar-nos una idea de torneig diferent per tal de que també s'animessin una mica d'aquests que van tornar i estaven interessats en venir a fer algun partit, però no com per tornar directament a la Lliga, no? I hem fet aquí un mix entre gent de fora, alguns que els agrada venir a Osona a fer així alguna copa, algun torneig, els fixes d'aquí, més aquests d'Osona que estan mig tornant alguns. I tenim 33 participants, són 4 participants per grup, 8 grups, i tenim un grup addicional, que és el primer, amb 5 participants, ja que també tenim el Sàhara Occidental, que és la Núria Garriga, com a debutant. És l'única debutant d'aquest Mundial i també la primera noia ara actual d'Osona, vull dir que a tope, i ojalà marqui un inici per més, no?, que puguin venir. Sí, sí, aquí cobra sentit el que dèiem abans els símbols i les banderes que veiem, perquè molta gent, bueno, no sé com ha anat la selecció de les seleccions, de fet, de futbol real, perquè, bueno, hi ha gent que s'ha agafat les més típiques, hi ha gent com el Bac que s'ha agafat la Illa Montserrat, que sempre se l'agafa, doncs bé, Correcte. suposo que ha anat per gustos i era el distintiu que té cada persona. Com sempre diem, us animem a seguir a l'Instagram, que també veureu un aspecte més dinàmic amb de les seleccions i no parlem tant de noms aquí perquè es vegi una mica qui hi ha. Hem ficat els noms, però allà estem portant molt el tema seleccions per generar una mica més d'enrenou. Per exemple, com a exemple, el grup A, per exemple, el primer seria Andorra, el David Serra, segon Josep Grau, el Citro, que és Països Baixos, Holanda. Tercer, Núria Garriga, és Sàhara Occidental. El quart, Guim Pujol, és Palestina. I el cinquè, Jordi Domingo, és Curaçao. Vull dir que tenim una barreja interessant. Bones sí que és veritat seleccions que potser els favorits o que saben que tenen més opcions d'arribar lluny han pogut triar opcions més bones de seleccions del futbol que també són més bones, però i la resta, que potser ja no tenien aquestes opcions, també ja han volgut triar coses més diferents, ja sigui com seleccions més trolls o divertides o que les representin més, no?, al final, com a mínim. Sí, tant. I està molt bé. A mi em sap greu perquè no em vaig poder apuntar, vaig veure que no podia realment. No, em venen uns mesos que no puc i m'ha fet il·lusió. Però almenys veig que heu arribat al número que volíeu i un més, així que... Oh, i tant. De fet, vam fer 4 bombos, on hi havia... A cada grup hi ha un de cada bombo. I també molt contents de dir que el bombo 4, que eren 8 jugadors, els 8 vam dir-li bombo llegendes, ja que eren els 8 jugadors que havien jugat i retornaven pel Mundial. Vull dir que molt bé. ja en tenim algun d'animat, algun que ja ha aconseguit la seva primera victòria i també ja ho repassarem més endavant. Potser a destacar només ara el grup, no sé si és l'EFA o així, hi ha hagut una victòria inèdita del Perú contra Catalunya. Va ser un cop dur pels catalans, un cop dur també pel Jordi Roca, representant a Catalunya, que va caure en un partit inicial contra el Roger Paz, també un gran crac d'uns 11 anyets, deu estar per allà també. Sí, per allà. Increïble. Es veu que va fer un gran partit, Jordi Roca no li va acabar d'entrar els xuts, i aquí el tenim, liderant de moment el grup F i que s'espavilin la resta. Que s'espavilin perquè són 3 partits només, o sigui... Sí. Cuidado. I aquí també veig el que heu animat no només gent d'Osona, sinó també gent de Palau, Òscar Herrero, que es va animar a jugar al Mundial. Correcte. Va arribar dels últims i sí, molt contents perquè ara també s'ha apuntat a la Lliga, no? El que dèiem l'altre. Això vam veure, que el Citro ha hagut de deixar la Lliga i ja tornarà, llavors deixa un espai a primera divisió de Palau, que s'ha fet una repromoció entre Catalunya i Baix Montseny, que, bueno, de fet ha guanyat el Baix Montseny, llavors deixa un espai 8 a segona, que l'ha agafat a l'Òscar, que tenia ganes de tornar. Correcte. Doncs, bueno, aquesta fase de grups dura tot el març i tot l'abril, vull dir que ja comentarem quan s'acabi i estigui més avançat, com la Champions de Reus. Aquí està, I crec que acabarem amb...
Un dubte personal. Això compta com la segona copa que feu aquí a Osona, oi, això? És com la copa... Sí, però és intern, no... o- Això és intern, Ah, no, no vull és dir, copa, Vale, és vale. un torneig intern. Perfecte. Vale. No, la Doncs copa bé, és la copa que es va fer i se finí. i se finí, vale. Perfecte. I ara passem ja per acabar una A passada mirar... ràpid als Sí. rànquings. Mirem el primer rànquing, què et L'Elo sembla? mateix, si vols, que el tenim Aquí aquí. mateix, Anem a repassar Això, una mica classificacions generals per veure com l'Elo estan... ho va explicar fa poc als comunicats a l'Hortera, a l'Edu. Bàsicament, l'Elo és un sistema de puntuació que, segons els teus partits i victòria, empat o derrota i, sobretot, el nivell del rival, l'Elo que té el rival, assigna unes probabilitats de guanyar en un i a l'altre i, segons aquesta probabilitat, et donarà més o menys punts si guanyes. Llavors, Sí. un exemple molt fàcil, si un del top 5 d'aquí que veiem o del top 3 amb 800 d'Elo s'enfronta a un de 500 d'Elo, crec que el màxim són 16 punts en joc. En cas de guanyar un de nosaltres 3 d'Elo 800 ens enduríem potser 0,5 d'Elo o al mínim quasi, o 1, com qui diu. En canvi, si perdéssim, baixaríem 15 o 16 i els de 500 de cop pujarien 15 o 16 en un partit. Òbviament, això és el cas extrem. Quan dos del mateix Elo, doncs serà uns 8. Qui guanyi. Sí. Llavors, en cas d'empat, igual si tens més Elo i empates, doncs potser baixes una mica. No afecta l'etapa del torneig, per dir-ho així, o en quin moment del torneig t'enfrontes, simplement en l'estat de forma del rival, per dir-ho així. Només valora el partit i tots els partits fa que s'igualin de nivell, sigui una final de torneig o sigui una quarts d'una consolació, per exemple, o una jornada 7 de la Lliga. Correcte. Tot val el mateix i està molt bé perquè això dona importància a que tots els partits siguin lligues importants. mateix, Vull dir, lligues... els hi donis... Ara, per exemple, la de l'ACFB, la Catalunya, s'està acabant la lliga i hi ha algun jugador que comença a estar a una zona de ningú que no juga tant ja. Llavors, aquí té un incentiu molt gran, tant per bo com per dolent. Si juga amb algú de poc elo, doncs motivar-se a no perdre perquè el pot afectar bastant. I si de cop juga amb un dels líders, encara que personalment potser no pugui aspirar a guanyar la lliga, potser pot aspirar a pujar posicions, però a part pot aspirar a treure bastants punts a algú dels de dalt. Sí, tant. I bé, doncs què aquí està tenim a destacar? El trio més en forma d'ara, de tornejos i lligues, que Adrià Vila, Ger Sánchez i un servidor aquí, que estem allà tots tres. Estem aquí molt apretats aquests tres. A 10 d'Elo, vull dir que un partit, es juga un partit i canvien. A 10 i llavors hi ha un salt a 792 d'Elo. Sí, que ja s'apropa. Sí, el líder de la Lliga de Barcelona. De Barcelona, sí, del Club de Barcelona, com a nom Barcelona, no de Catalunya. I per sota Jordi Roca, també molt a prop, el Titans, Adrián Bravo, Carles Camacho, Jordi Fernández Copsis... I aquí ja fem un salt gran, però, del Carles Camacho. Sí, Carles Camacho 140 i molt salt bastant gran, sí. Hem vist que els 800 ja és un territori complicat, on s'ha d'estar molt eficient i no tenir gaires relliscades, perquè és el que dèiem, hi ha jugadors que poden guanyar títols, però si després punxes gaire a lligues o a tornejos a les fases de grups també punxes gaire, et penalitza molt l'Elo. Llavors això fa estar els de dalt també més al lloro ara. I al top 10 veiem algun jugador més aquí de 600 com el que dèiem, el Citro. El Citro i aquí el Canela, l'Àjax. El Canela, que clar, com que domina tant a la seva associació, doncs va sumant Elo i aquí està, en el top 15, menys 12-15. I bé, és una manera, una altra forma de classificar que no és com guanyar tornejos o rànquing, és una manera diferent de classificar com els jugadors amb més estat de millor estat o... Sí, va bé per l'evolució de cada partit. tenir una foto bastant actualitzada del nivell de la gent.
una mica. Sí. I bé, això segueix avall, Si voleu mirar, Sí, ja veureu sí. com va baixant. A partir de 600 cap amunt tots són grans cracs i de 600 cap Sí, avall hi ha un popurri de gent que sí, sí. s'està guanyant la vida, gent que de tot. Sí, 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 sí. De Ja tot, de anirem tot, de comentant tot. a poc a poc, també quan veiem grans canvis i Oh, i coses. tant. Sí, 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 sí. Vale, Vale, sí. doncs passo a mirar el rànquing que el tinc aquí. A veure si es veu bé. Sí, perfecte. Això ho ompliu. Ui, espera que no ho ompliu. Aquí Vols dir que s'haurà de fer un bon zoom. un bon zoom que serà aquí, que no trobava la lupa. Això són els jugadors actuals que estan comptant en el rànquing actual, que són un total de 55 ara per ara. Vol dir que hi ha 55 jugadors que han jugat les competicions en el darrer any natural. Això cada torneig s'actualitza el torneig nou i el mateix torneig de l'edició passada es deixa de comptar, per dir-ho així. Sí. Llavors, és com l'ATP de tennis, els que coneixeu com funciona. Si tu has guanyat un torneig, en aquest cas te'n portes 65 punts, i si l'any següent no hi vas, perds directament 65 punts. Sí, O, per exemple, si has fet, crec que semi són 29 punts, sí, i el següent any vas i guanyes el títol, t'emportes 65 punts, però no t'emportes 65 de no, cop. Simplement sumes aquests nous. És sí. com que deixes de guanyar, perds els 29 que tenies i sumes els Restes, sí, 65. sí, sí, sí. O sigui, aquí el complicat és quan comences a jugar, clar, tots els tornejos sumes, perquè no has fet, òbviament no has anat mai i tot el que fas sumes. Si fas bon paper, l'any que ve et tocarà mantenir-ho com puguis perquè Clar, restaràs molts punts a cada torneig i hauràs de seguir jugant bé per mantenir. a l'inici és molt feliç de dir, vaig pujant, Sí, i a la que sí, acabes sí. la temporada, com a mínim has de fer el mateix paper per mantenir-te. Sí, no? Sí, O sí, sí. millorar per seguir incrementant la puntuació. Bé, top 3 tenim els mateixos dos que a l'Elo, amb la diferència de que jo em trobo més avall aquí i entra el Batman. Sí, Um, sobretot perquè no vas estar tan present. Ara et venen tornejos clar, aquí que és un puntuaràs exemple molt. del que dèiem. Ara tu tens 2 tornejos, al Ciutat de Barcelona, al Primavera, amb puntuació 0, que no vas venir l'any passat. Per Sí, tant, només assistir, alguna cosa sumaràs. I, òbviament, se esperem. t'espera que, com a mínim, només fer uns quarts, crec que són ja 16 punts. Són 16, sí. Llavors, bueno, I bueno, aquí tenim moltes estadístiques també. El Hero és ara mateix el gran dominador, porta 7 vegades número 1, que això està aquí. correcte. O sigui, si anem columna per columna, bueno, no totes, però bueno, aquí hi ha la puntuació actual, que porta, és com la classificació en general. Uh, Aquí Hi ha tenim la una total, columna la guap. històrica, que Sí. també, bueno, és la actual, parcial i la total. La Ah, sí, total la parcial i la total. és per veure simplement algú que porta molts tornejos i molt bagatge. Però també es pot veure tornejos guanyats ara aquí cap on Sí. anaves. Sí, sí, perquè llavors jo ja a puntuació mitjana, això és divertit, però també des de 2016 al 26, l'última dècada. I és la puntuació Exacte. mitjana que fas a cada torneig. Clar, jo, per exemple, el 2016 tenia 14 anys, llavors venia a tornejos i feia el Panolis. Clar, Llavors, mira. per això tinc un 22. En canvi, si mirem més enllà, els últims 5 anys ja em puja a 30. Vol dir que Aquí ja està. faig un millor paper últimament que quan tenia 14 anys, que té Sí, sentit. està bé, això està bé. I I bé, llavors, també, amb colorets tenim, que també està molt bé, totes les vegades que un ha set semifinalista, que ha set sotscampió i que ha set campió. de tornejos només d'aquests d'aquí, no sumen altres Correcte, coses correcte. com el Del circuit, és només d'aquests 8 que veiem aquí dalt. I, Llavors, bueno, destacar, bueno, sobretot aquí grans com l'ICK, mira, 33 campionats, sí, sí. 27 vegades número 1. Té quasi més vegades número 1 que tornejos. Sí, Sí, hòstia. més avall. Jo, qui hi ha aquí? El Tucornal, no? 44. I només 8, Llavors, 19 Sí, finals sí. i 8 campionats. Ja ho dèiem això l'altre dia, que el Tocornal amb la Lliga és un gran dominador. O sigui, té 9 lligues i 8 tornejos de rànquing. O sigui que és Sí, sí. quasi... És,
Però potser és serà més per fàcil les finals, perquè 19 Ja, finals i ja, 44 semifinals ja. es diu ben ràpid. És Però com la sí, meitat una mica, sí. I, bueno, 11 número 1 també, molt bé, el número de rànquing. I, bueno, hi ha gent que no apareix aquí, que sí, ha estat sempre, com Villaverde, Rampone, sí, si Botafumeiro, aquesta gent tornen, que, clar, sí. es tornarà a veure. Vull dir, Es tornen a veure, perquè els Despertaferro. expliquem, han de tornar i ja tornaran a sortir i ja els anunciarem. Sí, clar, home, si no, aquí no diem. Aquí al passat no quedem encarcarats, aquí al No, present. sí. I aquí hi ha el torneig Carnestoltes que, bueno, després de cada torneig es veu aquí com la puntuació que ha fet cada un. Correcte. Aquí està. Vale, doncs aquest és un dels rànquings que tenim, un altre recurs que tenim per veure com I l'estat dels l'últim, botonaires, i l'últim és el que que és a un la que llarga ha de ser el més... Sí, està agafant bastant pes i junt amb l'Elo també estan agafant bastant pes perquè al final té molta més polaritat de jugadors de diversos nivells i diversos clubs. Al final, aquests són els tornejos, un de cada club que organitzen durant la temporada, més la Lliga Campions i el Campionat de Catalunya. Llavors, aquests tornejos sol haver-hi molta participació de totes les associacions i clubs. Llavors, en aquest sentit, es veu més polaritat, perquè, clar, en l'altre, vulguis o no, per molt que siguin opens, els del Catalunya, són organitzats pel Catalunya sempre i és un rànquing fixe. Llavors, a la gent li costa més anar-hi d'altres associacions. sí. Hi van gent més fixa que vol mantenir el nivell, que des d'aquí també animem i que pugui anar-hi altra gent, però costa més que vingui gent nova o gent de menys nivell perquè bueno, el fet de ser tots sempre als top i anar pels títols costa. Sí. Però, bueno, aquí tenim un gran dominador que és el meu company, que hi té molt de color verd en la Sí, es seva va línia. crear al setembre del 2023. Sí, crec que sí. 23, 24, 24, 25. Sí, estem a la tercera. Sí. Sí. No, I... No? no, No ho al estem dient bé? setembre del 2024. Va Vale. ser la primera, va ser la temporada passada, la 24-25, i aquesta és la segona temporada. Per això només hi ha 13 tornejos. 13 tornejos que s'han fet. És a dir, aquesta és la segona temporada on és vigent ja aquest rànquing. I també, bueno, això es veu aquí, ja ho has dit tu, els participants que hi ha a cada torneig, que, bueno, no baixa dels, què, 26 és el que menys? Bueno, mira, 26, si és el que menys ja és una gran participació. O sigui que, bé. A la segona posició i tercera hi ha a la família Vila, que molt bé, aquí estem donant efecte de presència. Molt bé. Sobretot el Llobe. El Llobe, es veu la diferència de... Veure'l... Sí, a vegades també des d'aquí animem a tothom que es miri tots els rànquings perquè hi ha gent que a vegades és això, potser en un rànquing et veus més fluix o no vas tant, en canvi en un altre et pot motivar més i bueno, cadascú ha de trobar també les seves maneres i dir, va, vaig més a aquests, aquells, o si pots a tots, però... No, clar, és que mira, el Llobe aquí veig que ha fet el Campionat de Catalunya, va quedar sotscampió de l'Heroi i sotscampió de la Champions. O sigui, Sí. aquí ha fet una bona suma. I en suma. l'últim tram d'aquest 25-26, per dir-ho així, vull dir que si fa bon paper el que resta temporada, pot acabar mantenint aquest podi i fins i tot sumar alguna més. Sí, i cap a la dreta tenim això, les vegades que ha sigut primer del rànquing, que de moment només tenim a un representant i a un altre, el Jordi. 13 vegades l'Adrià Garriga i un al Jordi, que no va ser... Sí, hi va haver el primer torneig, diria, que el vaig guanyar jo, que va ser el primer de tots, bueno, no sé quin va ser, i em vaig posar amb 60 punts i ell devia ser semifinalista, diria. I el segon va passar al revés. Ell el va guanyar i jo em vaig fer semifinals. Llavors, durant un torneig vam estar els dos com a líders. Sí. I a partir d'allà ja, de moment, he estat a la primera posició i espero que no em treguin en un temps. Home, mira, em superes a mi per 140 punts. Sí, però ara tinc 3 tornejos que
que no puc guanyar res. Màxim t'has de mantenir. Només puc Hòstia. perdre, però bueno. Sí. I clar, bueno, la dreta tenim amb colorets, tenim en verd els títols que ha guanyat cadascú, les finals que ha arribat, bueno, els sotscampions que ha fet, semis i quarts. Sí. Al final també és això que deia. Jo des d'un inici, al veure'm a dalt i veure que en aquest circuit anava bé, també et dona una confiança extra i una motivació per anar-hi anant i tal. Per exemple, en quant a dels 13 tornejos, crec que encara no he fet menys de quarts a cap. Doncs mira, I per molt que hi es hagi nota. un mal dia, el fet de rànquings i el fet d'intentar mantenir estadístiques pues, sempre et fa donar un puix més que altres tornejos o altres llocs no tens, no? Sí, i tant. I bé, aquí la llista és molt llarga, no acabaríem si haguéssim de parlar de tothom aquí, perquè es dura fins A més, al avui se'ns ha fet 107. Diria que serà el més llarg i tot. Nah, avui ens hem passat i em pensava que seria més Pensàvem que curt era el avui. més curt, Però bueno, com a mínim ara sí que sí. Ara sí. Ara sí, ja... Ara ja no hi ha més repassos de coses i ara ja només serà actualitat. Correcte. Doncs bé, Ens vam mira, quedar, això. ja no sé on ens vam quedar, perquè entre posant-nos al dia ja ens hem perdut alguns, però res, això ho recuperem ràpid i ara sí que ens posarem al dia, podrem comentar més actualment tot i millorar algun aspecte, dir, portem alguna persona o portem alguna cosa extra nova que no sigui només repassar resultats. Sí que tenim candidats, hi ha gent que s'ha ofert, o sigui, bé, estem contents per això. Exacte, com sempre, no dubteu en contactar, en escriure'ns, en millorar, en opcions que veieu, en ajudar amb alguna cosa. Estem oberts a tot, faltaria més, encantadíssims. Doncs molt bé, jo crec que per aquí estaria. Ja està bé, que ens hem anat una mica. Ja se'ns ha fet de nit, ja. Sí, jo he hagut d'engegar una llum. Hem començat amb llum i això ja és ben fosc, casa meva. Apa, doncs. Molt bé. Ja al següent ja comentarem els tornejos que hem fet, l'evolució de la Lliga, i demà tenim un torneig, demà mateix, dissabte, Demà, de parelles. sempre, molts cops ja ho hem fet, que l'any demà o aquella setmana hi ha torneig. Bueno, és que hi ha molts tornejos. Hi ha molts. I està bé. Apa, Som-hi, que vagi bé doncs. Salut i botons. i això. Adéu.